I això demostra que València està en la bona direcció, que l'impuls de la bici ja és una realitat, cada vegada hi ha més ciclistes que circulen a la ciutat i cada vegada més funcionen les polítiques de mobilitat sostenible per tindre una ciutat més inclusiva, més amable, més saludable i en un canvi de model que ja és una realitat.